tornarà a presentar Tachan concurs de pastissos! Sí! Doncs m'ha dit que el farà. No. Segons el que m'ha dit, el farà. No, doncs m'ha dit que el farà. De nata i cireres. Si tu li podries portar els ingredients que li falten, tu li podries xerrar. Saps com s'hi va a casa? Sí, mira. Dic que no pot canviar aquell tabac. A canviar aquell tabac. Aquell camí de la volta que... Tot recte, fins que et trobis amb dos camins. Un que va cap a l'esquerra i l'altre que va cap a la dreta. I quin agafo? Tu has d'agafar el camí de l'esquerra. Però hi ha un perill més gran que tots els altres que penses més que trobes a Dio. Potser et podrà enganyar, o fins i tot menjar. Si el trobes tot t'adonis més pecat. No et faré cap mal. Qui ets tu? No tens que pas jo, oi? Jo? No! I ara que ja m'ha quedat clar que tu no ets el jo, tu qui ets? Jo soc l'agent forestal! Soc agent forestal, vigilo el bosc, que no faci una branca ni quatre tines flors. Què no dius? Superova la voz! I què fas tu sola pel bosc? Mira, jo vaig a portar ja aquest cistell a casa de la meva àvia. És que està preparant un pastís per presentar-lo a un concurs de pastissos. El camí darrere és molt més llarg i per allà sempre hi passeja el llop. És veritat! Se m'havia oblidat! No t'espantis, que no et faré cap mal. Jo sóc un llop molt bo, que no fa mal a ningú. Sóc com un gosset, mira. Jo? Si ets com un gosset, dona'm la poteta.
occupato, la Puigeta. Che vengono? Pastissos? Sí, de seguida. Quina alegria. Miri, senyor Teresa, aquest és de maduixes. Maduixa. Un cartell més car. I no queda res més per menjar-se. Bueno, millor sí que queda alguna cosa. Passa, Caputxeta. És que estic una mica refredadeta. I quines més grosses tens? Això és culpa de refredat. Doncs això. Maria, i quines dents més grosses tens? Són per menjar-me millor! Farem una cosa. Jo, abans de ser agent forestal, era metge. Ara obrirem el joc per la panxa i rescatarem a l'àvia Jackie Puigeta. Bisturi! Au! Pinces! Gelat de vainilla! Boníssim! Escalofrancis! Potser sí que he estat una mica dolent, oi? És que tenia molta gana, però jo no vull que s'enfadin amb mi, perquè són unes persones molt simpàtiques. Jo sé fer un pastís molt bo. Vols que m'ho intenti? Està bé. I si prepares un pastís tan bo com els de la meva àvia, et perdonaré. D'acord? Buona pinta, amb nous pins, i cireres, i nata. No haig de menjar més pastissos sense demanar permís. Caputxeta, tu voldries ser la meva amiga?